La matèria. Si estàs interessat en rebre recursos educatius audiovisuals, no dubtis a subscriure-te a aquest canal. Moltes gràcies. La matèria és la substància de la qual estan fetes totes les coses que existeixen i està composta per partícules fonamentals, com àtoms i molècules. Les seves propietats es poden mesurar. Composició de la matèria. Un element químic és una substància pura que no es pot descompondre en substàncies més simples. Els elements químics estan formats per àtoms de la mateixa mena i els trobem a la taula periòdica. Els compostos químics són substàncies formades per la combinació de dos o més elements químics en proporcions definides i constants. Per exemple, l'aigua formada per dos àtoms d'hidrogen units a un àtom d'oxigen. Una mescla és una combinació de dues o més substàncies en què cada substància manté les seves pròpies propietats físiques. Les substàncies que es mesclen no reaccionen químicament entre elles, simplement es barregen. Poden ser homogènies, on la composició és uniforme a nivell molecular, com una solució de sal en aigua. O heterogènies, on les substàncies es poden distingir fàcilment, com una amanida o una mescla de sorra i pedres. Estats. Els estats de la matèria es refereixen a les diferents formes en què la matèria pot existir, depenent de les condicions de temperatura i pressió. Els estats principals són: sòlid. Les partícules, àtoms, molècules o ions estan molt juntes i organitzades en una estructura fixa, donant un volum i una forma definits. Els sòlids tenen una rigidesa que impedeix que canviïn de forma fàcilment. Líquid. Les partícules en els líquids estan més separades i poden desplaçar-se lliurement les unes respecte a les altres. Això permet que els líquids adoptin la forma del recipient que els conté, però amb un volum definit. Gasós. En aquest estat, les partícules estan molt separades i es mouen ràpidament en totes direccions. Els gasos no tenen ni forma ni volum definit. Omplen totalment l'espai del recipient en què es troben. Plasma. Aquest estat es produeix a temperatures molt altes i es caracteritza per la presència de ions i electrons lliures en lloc de molècules neutres, com en el Sol i en llums de neó. Propietats generals de la matèria. Massa. La massa és la quantitat de matèria present en un objecte. És una propietat que es mesura en unitats com grams o quilograms. Volum. El volum és l'espai que ocupa la matèria. Es mesura en unitats cúbiques com litres o centímetres cúbics. Densitat. La densitat és la quantitat de massa que hi ha per cada unitat de volum. Per exemple, el plom és més dens que la palla, perquè ocupa més massa per cada unitat de volum. El pes és la força amb què un objecte és atrapat cap al centre de la Terra per l'acció de la gravetat. La inèrcia és la propietat d'oposar-se als canvis en estat de repòs o moviment. Propietats físiques de la matèria. Punt de fusió. És la temperatura a la qual una substància passa de l'estat sòlid a l'estat líquid. Punt d'ebullició. És la temperatura a la qual una substància passa de l'estat líquid a l'estat gasós. Aquestes temperatures són característiques de cada substància i no canvien a menys que es modifiqui la pressió. Conductivitat tèrmica. Capacitat d'una substància per conduir calor. Convecció. Transferència de calor que es produeix en fluids, líquids i gasos a causa del moviment del mateix fluid. Aquest pot ser natural, convecció natural, o forçat, convecció forçada. Conducció. Transferència de calor a través d'un material sòlid o líquid en repòs per contacte directe de les partícules del material. Radiació. Procés pel qual la calor es transmet en forma d'ones electromagnètiques. No requereix un mitjà material per transmetre la calor, la qual cosa significa que la radiació pot produir-se fins i tot en el buit. Conductivitat elèctrica. Capacitat d'una substància per conduir electricitat.
Els metalls, per exemple, solen tenir una alta conductivitat, tant tèrmica com elèctrica, mentre que els no metalls solen ser mals conductors. La solubilitat és la capacitat d'una substància de dissoldre's en un solvent, com l'aigua. La duresa és la resistència d'una substància a ser ratllada o penetrada. Es mesura en diferents escales, com l'escala de Mohs, que classifica els materials segons la seva resistència a ser ratllats per altres. Color, brillantor i textura. Aquestes són propietats que es poden observar directament sense necessitat de mesura. El color és la propietat que percebem amb la vista. La brillantor es refereix a la capacitat de reflectir la llum, i la textura descriu com se sent la superfície d'un material al tacte. L'elasticitat és la capacitat de recuperar la forma original després de la deformació per una força. La permeabilitat es refereix a la capacitat d'un material per permetre que substàncies, com líquids o gasos, passin a través d'ell. Maleabilitat. Capacitat d'un material de deformar-se en làmines primes sense trencar-se. Ductilitat. Capacitat d'un material per estirar-se i formar fils. La impenetrabilitat estableix que dues substàncies no poden ocupar simultàniament el mateix espai al mateix temps. És a dir, si un cos està ocupant un determinat volum, cap altre cos pot ocupar aquest mateix volum. Divisibilitat. La matèria pot ser dividida en porcions, cada vegada més petites, sense perdre les seves propietats fonamentals. Propietats químiques de la matèria. Característiques que es poden observar o mesurar quan una substància experimenta una reacció química. Aquestes propietats descriuen la capacitat d'una substància per transformar-se en una altra diferent. Reactivitat. Capacitat d'una substància per reaccionar amb altres donant lloc a la formació de nous compostos. Com la reactivitat del sodi amb l'aigua que produeix hidrogen. Inflamabilitat. Capacitat d'una substància per cremar o encendre's en presència d'oxigen. Hi ha més propietats químiques, però aquestes són les més bàsiques. Canvis d'estat de la matèria. Els canvis d'estat de la matèria es refereixen a les transicions entre diferents formes en què pot existir la matèria, depenent de les condicions de temperatura i pressió. Fusió. Pas de l'estat sòlid a l'estat líquid. Exemple. Quan el gel es fon per convertir-se en aigua. Solidificació. Pas de l'estat líquid a l'estat sòlid. Exemple. Quan l'aigua es congela per convertir-se en gel. Vaporització. Pas de l'estat líquid a l'estat gasós. Exemple. Quan l'aigua bull i es converteix en vapor d'aigua. Condensació. Pas de l'estat gasós a l'estat líquid. Exemple quan el vapor d'aigua es refreda i forma gotes d'aigua com la rosada a les fulles o es condensa la humitat a les finestres. Sublimació. Pas directe de l'estat sòlid a l'estat gasós sense passar per l'estat líquid. Deposició o sublimació inversa. Pas directe de l'estat gasós a l'estat sòlid sense passar per l'estat líquid. Exemple, la formació de gebre, on el vapor d'aigua es converteix directament en gel, com en el gebre de les flors. Aplicacions de les propietats de la matèria. Enginyeria i construcció. Química i farmàcia. Electrònica.